He escollit aquest tema perquè m'agrada molt l'esport. El bàsquet és un equip practicat de 5 jugadors en lloc. Un equip ha d'intentar ficar la pilota dins d'una cistella. L'equip contrari ha d'intentar defensar-la, tot respectant les normes del joc. Un jugador de bàsquet pot tenir l'altura d'1,96 m fins a 2,30 m, però pot tenir menys d'1,96 m o més de 2,30 m. Els jugadors de bàsquet tenen un pes de 85 kg fins a 90. El bàsquet es va crear als Estats Units en 1891, que el va crear James Naismith. La pilota del bàsquet tradicionalment és de color taronja amb línies negres. La pilota té una circumferència de 75 centímetres de diàmetre i 600 grams de pes. Preguntes?